un moc que dec tindre per aquí. Sí, està gravant. Què tal? Soc una etarra. Has de filmar sense etarra. Vols que et filmi jo si sí, ets etarra? Saps? Com ho tinc de fer? Ja s'està gravant, tu. Espera't, com es treu el zoom? Així. Mira, que es quedin aquí. Perfecte. El Pol etarra. Ara ves fent mutacions. Mira. Ha fet jugar. Si un demà sigui diem que ens obrin ja. Setere. Oh, xutxes! Mercè. Turmo. O sigui que estic gravant la tele. No, ja ho sé que no, perquè hauria d'estar una llumeta encesa. No, t'equivoques, això es pot apagar i despegar. Després veuràs fer fetichisme amb la tele. Va, jo vine, xutxes! Turmo. Això serà... És mentida. No va, sisplau, que em fa molta il·lusió. Ah, tu que vas al meu col·le, digue'm hola. Ja no vaig al teu col·le. Hola. Ja no vas a l'escac? Sí, però ens hem traslladat a Terrassa. Ara ho fas, tu? Hòstia, tio, sembla que vagi emborrat. No, però... Pensa que això ho reconeixeràs. Públic. Per aquí. És veritat. Perquè ens fa gràcia. Ah, clar, per el mateix de l'altre dia, no? Perquè d'aquí 4 anys ens farem... 1-0, a l'aire. Hola! Bon dia! Hem començat el programa de... Les quatre plumes. Bé, doncs aquí tenim el general McAllister, el Mumba, la preciosa senyoreta Elaine, el pastor del monte, el Harry i el seu molt amic Jack i Freddy pels amics. Molt bé, doncs comencem. Bé, Harry, com et vas sentir? Sí, bueno, tu mateix. Com et vas sentir en el moment que van dir que començava la guerra? Tenia molta por. Tenia molta por? Sí. Però vostè en un principi no volia anar a la guerra. No. Per què? Perquè em feia por. Només perquè li feia por? No tenia res en contra de la guerra? No. No. Ahà. Que no podia morir. No és la pel·lícula. No, sí, de moment... Quina pel·lícula? Quina pel·lícula? Aviam, et sembla... Realment, què senties per Harry? Què? No sé. Com que no ho sap? Vostè és ruca, munta tota una pel·lícula i ara no sap per què sentia per aquest home. No, perquè l'estimava, però em feia por tenir un marit que era un covard, saps això? Un covard? Però vostè... Per què un covard? Perquè pensava que no volia la guerra per por. Ja, però vostè quant temps feia? Feia 5 anys que sortia amb l'home aquest, no? I amb 5 anys no se n'havia adonat que aquest home no li agradava estar a la guerra? No. Perquè no m'ho va dir. I no havia pensat que també podria morir a la guerra? No. No li preocupava més que no volgués anar-hi? No. Aquí tenim un personatge important. Bon dia. General? General, vostè va dir... quan el seu fill es va anar a despedir a vostè, que ja no era el seu fill. Exacte, un covard no pot ser fill d'un gran general com jo. Tothom que va veure aquella pel·lícula li quedava una pregunta al cap. Què hagués passat si vostè, en lloc de tenir un fill, hagués tingut una filla?
probablement l'hagués educat cap al clere, cap al clericum, no? Per ser monja. Però, perquè llavors no podria anar a l'exèrcit. Quina decepció, no? No, però no podria anar a l'exèrcit per fer una feina de dona, que és... Tampoc podria fer res, no? Vull dir, la qüestió és que les dones no són útils a l'exèrcit i, per tant, que es tenen convent, no? No, són útils només per fer. I està d'acord, vostè? No. Com que no? Però sí, però sí. No, perquè podem fer d'enfermeres. Ah, d'enfermeres de la guerra. Ja està. També és enfermeres, també és enfermeres. Però, monja? O que es casés amb un gran general. Això seria l'única opció. Només permetríem el casament amb un gran general. Això també. Però aquí tenim una persona que no està en l'exèrcit, el senyor Abu. Vostè va salvar el senyor Harry? Va dir perquè es va trobar amb ell perquè Déu havia volgut. L'espectador ens ha arribat molts e-mails preguntant si realment aquesta gent que té les dents, que porta el seu collaret, aquestes 100 persones que es va carregar vostè... 10. També va ser una senyal de Déu. Li va dir Déu que se les carregués? Doncs sí, tot el que passa és cosa del destí. I moltes vegades per poder fer una cosa s'han de fer coses que no vols, que no t'agradaria fer. Com és el cas de salvar... el Harry. Tu no, vostè no li va agradar salvar el Harry. No va agradar matar persones per salvar el Harry. Però era el destí. Molt bé. Era el destí que s'havia de complir. Sí. A Freddy. Hòstia, Jack! Freddy pels amics. Com es va sentir quan el Harry li va dir que no volia anar a la guerra? Jo no vaig trobar covard. Segur? No li vaig enviar cap pluma, jo. Però es va sentir bé perquè... No. Marxava i per tant es podia quedar amb l'Helen. Ah, estic lent. Ah, pillo! No m'havia pensat, això! Bé, per què no li va enviar cap pluma? Perquè és el meu amic. Molt amic, però un covard, eh? Un covard. No sé, parla més, noi. No li vaig enviar cap pluma perquè no... Ho creia que no era adequat. Ploma. Què? Quan l'honor va per sobre de tot. Creia que no era l'adequat enviar-li la pluma. Sí. Per què? Perquè tenia por i si té por, doncs té por. A mi m'agradaria fer-li una pregunta. Vostè? És amic d'en Harry, que es creia que era valent, o del Harry covard, o del Harry sigui com sigui? Dels dos? Sí. Per què? Perquè sí. Perquè era el meu amic, perquè m'agrada com actua i tot. Ja. Bé, després de tot això, Harry, per què vas anar cap al desert? Què et va activar anar cap al desert? No. Perquè m'havien donat aquesta cosa, que aquesta pluma... I em vaig sentir molt covard i vaig veure que ho havien vist els altres i és broma. I què és aquesta pluma? Doncs que em consideren un covard i que... No pots viure amb aquestes plumes. No, em quedarà sempre al cor i he d'anar al desert i he de lluitar com un home. Per demostrar-te més que no s'ha comprovat. A mi m'agradaria fer-li una pregunta. Ah, sí? Això és el meu fill. És veritat. Si els seus amics haguessin enviat unes plomes perquè li feia por tirar-se per la finestra, si hagués tirat? Sí. Pregunta delicada. És que Harry, L'altre Harry, què diu? No s'hagués tirat, per què no? Hauria estat un covard. Això és d'idiota. Això no és honor. I què és l'honor? Què és l'honor? Perquè a l'altre Freddy no parla gent. No tinc ni idea. L'altre Freddy, amb què creu que es diferencia això amb anar-se'n a la guerra? Per què anar-se'n a la guerra sí que té honor i anar-se'n i tirar-se per una finestra, no? Perquè
perquè no és intel·ligent tirar-se per la finestra, no ho sé. Però sí que és intel·ligent anar a la guerra! No, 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 no. No pot ser que... Estem matxacades. Que la decisió d'anar a la guerra fos... No perquè no li diguessin jugar, sinó perquè els seus amics hi eren, i saber que els seus amics estaven en un lloc que es podien morir i ell no hi era, el feia sentir més malament, no passa res. Clar, havien d'estar tota la colla de soldats allà, no podia ser que feies un... I llavors, si tots els amics estaven allà, estava justificat estar-hi encara que mateixin en els altres. No, seria per estar amb ells, per apoyar-los, per defendre'ls i... Però ja els amics, però amb una altra gent. Però si no hi ha perdut les plomes, hauria estat tan important amistat. No hi hagués anat. Però hauries anat? No hi hagués anat, no. Bueno, a veure... Per tant, jo no veig clar si és amistat o... Però i a més, siguent per amistat, queda justificat que per amistat es pot anar a la guerra, a una guerra a matar altra gent. Hi ha una guerra que és per invadir un país. Perquè la guerra no els estaven atacant a ells. Ells anaven a atacar... No, ells se'n van a Anglaterra, són els anglesos, se'n van a atacar els soldats. Exacte, és una pregunta per al sudaner. Ells ho sabran millor que ningú. Senyor, senyor sudaner. Jo és que no entiendo mucho este idioma que hablan aquí. Ah, doncs... doncs bé, si escolta per l'auricular, sentirà la traducció simultània. Sí. Ja la sent? Jo podré ir traduciendo. Bé, silenci, que si no, no se, no se sent bé la... Jo no entiendo mucho lo que pasa aquí. Jo estava con mis ovejas y mis hijas y mis mujeres. Y entonces llegan de gente y empieza a tirar bombas y a disparar rifles y nos matan. Y nos matan a todos. ¿Ah, sí? ¿Y por qué hay guerra en su país? Pregúntaselo a esos malditos ingleses. ¿Esos malditos ingleses? ¿Por qué hay guerra? Per què hi ha guerra al país, senyor? Perquè són, vull dir, la qüestió és que aquesta gent no entén que Gran Bretanya és una gran potència i que té que arrasar aquests pobres desgraciats per culturitzar-los. Un senyor que no sigui de Gran Bretanya, com és la Bu, què n'opina d'això? Jo opino que és una tonteria voler atacar perquè sí. Com ja he dit abans, només atacar si és per alguna raó del destí. I els anglesos només atacaven, no, perquè els donava la gana, perquè no tenien res millor que fer. Perdó, el destí els va fer que ataquessin? No, el destí no va ser així, sinó el que va ser és que vam veure que aquesta gent tenia un problema d'incultura general, global, amb els seus déus... I per culturitzar-los els han de matar, em sembla. Han de morir uns quants perquè es pugui dur a terme un bon pla de reeducament de la societat. I la Bu? Jo mateix. Va matar dels seus propis, només per ajudar el Harry. Dels meus propis? Jo sóc un... I tant, que... Un, com es diu? Un camí pel desert. Un nòmada. I vaja, ja em sembla que ja he dit diverses vegades que vaig fer per coses de l'estí. Però al final jo crec que ja era mort. Eh? No, no hi ha una gran amistat en el fons? I és una excusa, això del destí? Sí, per exemple, aquella nit que estàvem allà parlant... la nit del... Em va demostrar que era un gran amic i no sé... Perquè quan ja... Al principi va ser cosa del destí, però després quan ja portes molt temps a una persona, doncs acabes apreciant-la. Va veure que jo era una bona persona i que havia... I que havia anat allà per ajudar i per demostrar que no era covard. M'havia d'ajudar. Estava en contra la paret i l'espasa. I vostè creu, Harry, que a la vida només hi ha... Ser un soldat potser sí. Ser un soldat de conveniència, no? Obligatòriament, perquè... Molt no va trigar de ser un soldat. Sí o no? Va, sí. Molt bé! Jo tinc una pregunta. Un soldat és primer un soldat o és primer un home? És primer un home. I llavors, primer un home... També. No. Com que no? Tots els homes tenen aquesta capacitat al seu interior de ser un bon soldat.
I les dones. No, no componen d'EFA. Vostè realment pensa això o és que se li ha colat al cap una noia del bloc F? Però, aviam, si vostè li agrada als homes només perquè siguin valents i això? O és que, encara que al final fos una mica covard, també li agradava? També m'agradava. Sí? Sí, però això estava promesa, no? No. Va, però... El va rebutjar. Però va dir que era covard, va rebutjar. Perquè aquests anglesos no estan bons. No, perquè tenia por del que podien dir les altres persones. I per això el vaig rebutjar i li vaig enviar una pluma. Mira, aquest serà Milan. El bon pastor. L'hem trobat. S'ha equivocat. Bé, perdó. Vostè, què n'opina del fet que ara Anglaterra vulgui atacar Iraq? N'està orgullós? Per descomptat, vull dir, tornem a estar en el mateix cas. Tenim que portar una mica la cultura, acabar amb el terrorisme i dominar bé la situació. Sí? Creu que és una cosa del destí, senyor Abu? L'altre puto vau parlar ara. Sí, sí. M'està tornant a fer la mateixa pregunta que m'ha fet fa 5 minuts. No. És la mateixa pregunta, però... Ara. Sí. A l'actualitat. M'està parlant d'abans i ja m'està parlant d'actualitat. Sí. Doncs jo contesto el mateix, però amb l'actualitat. És que m'ha recordat que he contestat. Però vaja, opino que és una tonteria, que perquè una persona sigui inculta, se l'ha de matar perquè vol deixar ser. No és ni culta ni inculta ni de cap forma. És una simple excusa per demostrar que som més forts els... inglesos. Però et diuen que tenen armes de destrucció massiva, és veritat? Què? Jo tengo 4 ovejas. Jo li vull preguntar en el militar que diu que justifica que s'ha d'invadir l'Iraq, si és perquè s'han d'anar a culturitzar o perquè a l'Iraq hi ha un error. No, és simplement una qüestió de cultura. Totalment, no? Totalment. Ai, de terrorisme. No volem pensar en les coses econòmiques, que això, vull dir, potser després, per poder financiar la guerra, s'explota una mica, però res més. Per què no es comprometen abans que no explotaran el petroli? Abans de la invasió. Perquè una guerra comporta molts gastos i algun benefici tens que extreure del teu favor que els hi fas, aquest traspàs de cultura. Jo tinc una pregunta, Harry. Vostè? Creu, ara que hi ha països que diuen que no volen atacar l'Iraq, creu que són uns covards i que haurien de fer com vostè, que no ataquen l'Iraq perquè són uns covards i els hi fa por que els guanyin? O per altres històries? A veure, jo tenia un cas especial. Jo estimava una noia amb tot el cor i m'havia de casar, sí, com si portàvem molts anys de festeig. Sí, de festeig. I justament quan ens aclaràvem i ens anàvem a casar, bé, la guerra. Doncs, a veure, no tenia per què anar, bueno, sí que tenia per què, però per el meu pare i la Glòria al meu país, però no sé, no parli no. I vostè, ja, que també és de l'exèrcit? Com és que s'ha afaitat? És que estic per la tele. Ah. M'he de posar guapo. Ja. Però si estava més guapo amb bigoti. Però... Però en canvi l'altre jany no s'ha afaitat, afortunadament. Està ben sexy. Bé, a part de les seves decisions estètiques, què n'opina d'això? De què? Vostè com a militar que sí que va anar al Sudan a primera línia, creu que s'ha d'atacar imminentment? S'ha de què? Atacar ràpidament Iraq? No. I que aquí no ho facis de covards? No. No? Quina diferència entre Iraq i el Sudan? Per què sí al Sudan i no a Iraq? Perquè el Sudan ens volia fer mal i a l'Iraq, a Anglaterra no li ha fet res, per això jo no vull atacar Iraq, Perdó, Sudan, senyor de Sudan, vostè, diuen que els hi va fer mal als anglesos, és veritat? Home, clar, aquelles torres... No, els anglesos us he dit que no els va fer mal. Què torres? Jo he dit que als anglesos no ens va fer mal. Ah. Sí. Qui no els va fer mal? El Bin Laden. Si el Bin Laden era filòsof, no?
No, sóc. Ah, no. Ell és un pastor. És un pastor sudanès. I cau molt bé. Y es que no entiendo mucho de lo que están hablando aquí. Me dimiteixo, ja. Bé, fins aquí el programa s'ha acabat. Moltes gràcies a tothom.